paulsencs, paulsenques i a tothom que ens esteu seguint a través de les xarxes socials de la pàgina web cireradepauls.cat. Molt bona tarda i aquí estem fent l'acte de cloenda d'aquesta 17a edició de la Festa de la Cirera, la primera en un format totalment online. El primer que voldria fer és agrair a tota aquella gent que l'ha fet possible, des del primer fins a l'últim, des d'aquella gent que ens ha deixat imatges, aquella gent que ha participat en aquests actes que heu pogut veure durant tot el cap de setmana i que ens han estat engravats expressament per a aquesta edició. Per tant, moltes gràcies a tothom, sense vosaltres això no hauria estat possible. El segon que voldria fer és fer un balanç d'aquesta Festa de la Cirera i el balanç que en fem l'equip de govern és un balanç molt satisfactori perquè les dades que teníem de les 7 de la tarda, des de fa una hora, era que havien visitat la pàgina web o el Facebook de l'Ajuntament gairebé 10.000 persones. Per tant, molt i molt contents de la gran acollida que ha tingut aquesta edició online, perquè si li sumem tota aquella gent del poble que ens heu seguit a través de la televisió local, podem estar parlant tranquil·lament de que han vist els actes fins a les 7 de la tarda, com us deia abans, més de 10.000 persones. Segurament en les properes hores incrementarem aquestes dades perquè veiem que ara últimament s'estava connectant moltíssima gent. Per tant, moltes gràcies a tothom que heu seguit aquests actes de la Festa de la Cirera. Us encoratjo a continuar entrant a la pàgina web perquè us recordo que a la pàgina web cireradepauls.cat podeu trobar allí aquesta cirera, aquest producte de tantíssima qualitat com és la cirera de Pauls i ho podeu comprar directament als productors del nostre poble. Per tant, queda un mes de juny que continuaran havent cirera al nostre poble i segurament també a principis de juliol. Per tant, continueu entrant a la pàgina web i continueu comprant aquesta cirera, aquest producte de quilòmetre zero que és tan i tan bo. I res més, ara ja sí, toca despedir-nos. Esperem que el 2021 poguéssim gaudir de tots aquells actes que, com era lògic, aquest any no es podien fer, com podia ser el teatre al carrer o com podia ser la tirada de pinyol, que esperem que el 2021 tornéssim a tindre el poble ple de gent i que poguéssim gaudir d'este caliu que ens donen les parades i que ens dona la festa al carrer. Moltes gràcies a tothom i fins l'any que ve. Adeu!